Busquem l'actitud de les persones perquè amb actitud, amb educació, amb esforç i amb talent, alguns de vosaltres un dia estareu al Camp Nou representant el primer equip del Barça, com ho fa el Xavi, l'Iniesta, el Messi, el Puyol, el Víctor Valdés, el Piqué, etc. I això al final és el que nosaltres tots volem. Com a Barça crec que tenim que, bueno, que donar el toc aquest de voler guanyar sempre, respectant naturalment els rivals, però voler guanyar sempre, no? Enhorabona pels títols, pels campionats, però sobretot per la manera com s'han aconseguit, perquè crec que ha sigut amb el nostre estil, no? Crec que hem competit fenomenalment i això crec que és el més important, i sobretot la imatge que hem donat tant aquí com fora quan hem anat a jugar qualsevol torneig que hem pogut anar, no?